Hola, molt bona nit. Avui sentirem el testimoni de 16 dones que expliquen en primera persona el seu compromís amb una causa justa. Van venir a Espanya durant la Guerra Civil per donar suport a la República i lluitar contra l'aixecament del general Franco, la primera gran batalla perduda contra el feixisme. Aquestes dones formaven part de les brigades internacionals i totes tenen en comú que van venir de l'altre costat de l'Atlàntic, dels Estats Units. Formaven part d'un grup de 2.700 nord-americans que es van allistar contra la voluntat del seu govern per venir a combatre a Espanya. Ara reconstrueixen els seus records, ens mostren imatges que no s'han vist mai aquí i ens expliquen què va significar per a elles venir a lluitar per la República amb 40.000 voluntaris més de 50 països. Al voltant de 750 nord-americans van morir a la Guerra Civil Espanyola. Aquests són els testimonis i els records de 16 dones que van sobreviure. L'any 36 jo era a Alemanya i, naturalment, vaig veure els titulars que parlaven dels gossos rojos espanyols. Jo havia estat a Espanya, però no sabia què havia passat quan el rei se n'havia anat i s'havia instaurat la república. Només vaig haver de llegir un diari alemany que parlava dels gossos rojos per saber en quin bàndol havia d'estar, en el d'ells. Malgrat les denominacions polítiques diferents i contradictòries que s'utilitzen per parlar del conflicte espanyol, en el fons no és un problema entre la república i el feixisme, ni entre el comunisme i la monarquia. Es tracta simplement d'una guerra entre el proletariat i les classes altes. Els espanyols en deien la causa, i era realment la causa. Allà s'hauria pogut impedir la Segona Guerra Mundial, naturalment, perquè va ser un triomf per a Hitler i Mussolini. Com que no hi interveníem, ajudàvem els feixistes, perquè ells rebien material de tot arreu. Tothom ho sabia. Per mi allò significava que en realitat no creiem en la nostra democràcia i em va afectar molt. Ho vaig decidir gairebé en un dia i me'n vaig anar al cap d'un mes. Els anys 30 havien començat com un huracà. Tota una generació de joves va ser empesa en una protesta violenta contra la realitat dels fets. Però les respostes els deixaven freds. Els eslògans eren trossos de cordill que ofegaven alguna cosa que lluitava per sortir. Sempre hi havia les persones de debò, i cadascuna tenia un esperit propi i un passat únic. La Guerra d'Espanya va ser, sens dubte, l'última guerra on persones van participar amb la seva força individual. El soldat no tan sols lluita contra l'enemic, sinó per alguna cosa més. Jo no podia fer d'infermera, no ho era. Tampoc podia fer de metgessa, perquè no ho era, però hi volia anar. Jo conduïa camions. Vaig ajudar a recollir roba i a fer saber què passava a Espanya. Vaig pensar, si ajudava d'aquella manera a Amèrica, també ho podia fer a Espanya. Seria una manera de substituir uns homes que podrien fer el que jo volia fer realment, que era anar al front. Vaig trobar uns amics i vam anar a un acte. Era un acte convocat per ajudar la democràcia espanyola. Tots els sindicats ajudaven el grup. Van demanar infermeres, metges i voluntaris per anar a Espanya, i jo em vaig oferir.
Ens van convocar i vam començar a organitzar el viatge i a trobar-nos tots els que hi anàvem, com la Frederic Martin, la Lini de Bris i la meva amiga Annie Teff, que havia estudiat amb mi. La gent va haver de deixar la feina. La majoria érem infermeres joves i per això vam fer reunions per explicar-nos què trobaríem quan arribéssim allà i que hauríem d'afrontar situacions difícils. També ens vam plantejar si la feina compensaria el que fèiem als Estats Units. Finalment, el 16 de gener de 1937 vam marxar cap a Espanya. Penso que va ser sobretot perquè era infermera i perquè no m'agradava el que passava als jueus a Alemanya, al poble d'Espanya o al d'Etiòpia. Al principi pensava que allò no tenia res a veure amb nosaltres, que aquella gent havia de lluitar pel seu compte. Estava contra una altra guerra mundial. Sense pensar-ho, era una mica aïllacionista. Però quan la situació va empitjorar i van voler fer caure el govern d'un país que havia estat elegit democràticament i el nostre govern, que es deia democràtic i creia en les eleccions, li va decretar un embargament. Em va saber molt greu. A mi no m'interessava gaire la política, perquè hi havia massa canvis. Jo no sabia què era el feixisme. Però el que m'ho va fer entendre va ser la manera com els alemanys tractaven els jueus. Em pensava que els blancs no anirien mai contra els blancs, perquè nosaltres no els considerem francesos o italians, els considerem blancs. Vaig conèixer molts jueus que havien fugit d'Alemanya que ens van explicar què els feia Hitler. Era com el Ku Klux Klan. Nosaltres vam comparar el que passava als jueus d'Alemanya amb el que ens passava a nosaltres als Estats Units. Vaig anar a una reunió on hi havia molts estrangers que em van dir que volien anar a la guerra a lluitar al bàndol de la República i em van preguntar, vols venir amb nosaltres? Jo vaig dir que sí i de seguida em van acceptar per anar a Espanya. Personalment, hi vaig anar perquè allà hi havia el meu marit. Vaig arribar a Madrid a principis d'octubre. Vaig pensar que jo tenia uns coneixements i que podia treballar allà per contribuir a la lluita contra el feixisme que sabíem que hi havia. Des que va començar la guerra, se'n parlava molt al meu voltant. En aquella època, jo no estava ben bé polititzada, però sí que tenia consciència del que passava. Treballava al Servei de Sanitat Pública als Estats Units, a l'Hospital Mariner. M'ocupava dels membres dels sindicats d'estibadors. Era el 1937. Em vaig presentar voluntari a l'Organització d'Ajuda a la Guerra d'Espanya i vaig haver de passar unes proves. Es volien assegurar que no hi anaven aventureres. Jo estava força grassa i portava ulleres. A més, portava els cabells recollits. No tenia l'aspecte d'una aventurera i em van acceptar. Vaig anar a Nova York i em vaig afegir a un grup de gent de Chicago i d'altres llocs. Em van dir que a Espanya feien falta infermeres i vaig decidir de presentar-m'hi. Em van acceptar de seguida i em van dir que marxaríem al cap d'un mes. Una pregunta era, per què vols anar a Espanya? Jo vaig escriure per lluitar contra el feixisme i em van acceptar. El 19 de maig ens vam embarcar en el Normandí, que era el vaixell insígnia de la línia francesa. Quan salpa un transatlàntic és molt emocionant, però per les 21 persones que anàvem cap a Espanya, l'emoció encara era més gran, perquè la majoria pensàvem que potser no tornaríem. Sabíem que anàvem a una missió de solidaritat perillosa, però ningú no en parlava gaire. Com que vam salpar del port de Nova York, vam mirar l'estàtua de la llibertat per última vegada una bona estona. No és que volgués anar a Espanya, sinó que hi havia d'anar, perquè sí. En Max Perkins no ho va entendre quan el vaig anar a veure al seu despatx 5 dies abans de marxar. Em va mirar com si fos una nena petita i em va dir... Però què us ha agafat a tots? En Hemingway se n'hi ha anat. En dos passos també. La Marta Gellhorn també hi anirà. I ara tu, que no saps que bombardejaran Madrid. No et servirà de res portar una bandera nord-americana al pit o al cap. Des del primer dia de la República, el 1931, els grups de dreta van començar a maquinar per fer-la caure. Si el boig d'en Hitler envia 2 divisions a Espanya, estic segura que tindrem la guerra encara més a prop del que creien els pessimistes.
És horrible pensar que a Alemanya, on de poc no hi ha hagut aldarulls per falta d'aliments, aquell boig pugui empènyer el país, que és bo i respectable, cap a la perdició. Per tot arreu tot pinta molt malament. Ja voldria ser Espanya. Esperar i mirar-t'ho des de fora és el que et fa estar nerviosa i et fa sentir perduda. Des de Barcelona, on vam saludar Lluís Companys, president de Catalunya, i altres autoritats, ens van enviar cap a València. Allà ens van tornar a aclaparar amb un munt de recepcions oficials. Lady Barsky diu que aquesta guerra és avorrida perquè encara no hem fet res. De nit, a l'hotel i pels carrers que estan completament a les fosques, sentim el soroll dels canons i els morters a només un quilòmetre. De dia, els carrers són plens a vessar de gent. La moral de la població és extraordinària. Lady, la senyoreta Martin i jo vam marxar de València fa 4 dies amb un representant del Ministeri de Sanitat per anar a Madrid, on vam visitar les trinxeres del front. Mentre miràvem cap a les línies enemigues, que eren a 200 metres, una bala va passar xiulant arran de l'orella dreta de Lady. Vam visitar hospitals i centres de classificació per poder-nos fer una idea de les necessitats hospitalàries de Madrid. Esperem obrir un hospital en el front on més fem falta. Jo no tenia res important per fer fins que va arribar el doctor Betton. Ell no tenia clar què havia de fer. Però quan va visitar els hospitals i va veure que era tan difícil fer transfusions de sang, va decidir muntar aquell servei. Els nord-americans van enviar un hospital sencer i el Canadà va enviar el doctor Betton i diners per poder fer les transfusions de sang. Quan ho vaig saber, li vaig dir: jo sóc tècnica de laboratori, doctor Betton. Vol que l'ajudi? Jo formava part de la segona unitat mèdica nord-americana i era l'única representant de la raça negra. Els negres que lluitaven a favor del govern legítim d'Espanya no es cansaven mai d'explicar que havien estat molt contents en saber que a la unitat mèdica hi hauria una infermera negra. Jo estava molt contenta d'anar a Espanya. No sabia que molts altres negres havien entès que la lluita d'Espanya per la llibertat també formava part de la nostra lluita. A Espanya ja hi havia gairebé un centenar de negres joves que lluitaven contra Hitler i Mussolini. Quan vam arribar a València, ens va rebre un corresponsal d'un diari molt important de Nova York. El primer que va fer va ser demanar-nos el nom i l'adreça de cadascuna. Segons va dir a la cap del grup, era per si ens passava alguna cosa. Allò no ens va animar gaire. També ens van explicar que a València hi havia hagut un atac aeri molt greu aquella nit i que hi havia mort molta gent. Els feixistes deien que només bombardejaven les ciutats per objectius militars. Allò va ser la primera prova que vaig tenir que eren uns mentiders. Quin objectiu militar podia ser la plaça major d'una ciutat? Les dones fan cua com a tot arreu a Madrid. Són dones silencioses, gairebé sempre vestides de negre, i porten al braç cistells d'anar al mercat, perquè s'esperen per comprar menjar. Cau una bomba a l'altra banda de la plaça. Es giren per mirar-ho i s'acosten una mica més a la paret de l'edifici, però cap no abandona la cua. Fa 3 hores que fan cua i a casa els nens esperen el menjar. Ara la gent s'acosta més als edificis i les bombes cauen tan de pressa que gairebé no queda temps entre bomba i bomba per sentir-les caure. Després hi ha una estona de calma. Una dona gran que porta un nen molt espantat agafat de la mà s'afanya per travessar la plaça. Quan és al mig, cau una altra bomba. Un fragment de ser recargolat surt disparat de la bomba i toca el coll del nen. La dona es queda allà, agafant la mà del nen mort, i els homes corren fins on és per endur-se'l. En un costat de la plaça hi ha un cartell immens i cridaner que diu: "Evacueu Madrid". Ara estem instal·lats en una escola nova, sense instal·lacions sanitàries, ni telèfon, ni aigua, i amb una línia elèctrica molt feble. Vam anar de seguida a veure l'alcalde, el cap del Front Popular, i li vam demanar l'ajuda del poble per instal·lar i fer funcionar l'hospital. Vam fer tot el que calia. Teníem ordres d'obrir l'hospital al cap de 48 hores, i tots hi vam posar el coll perquè estigués a punt. A la carretera hi havia 6 quilòmetres amb molt mal estat, en tots dos sentits.
Si haguessin passat amb les ambulàncies carregades de ferits, se'ns haurien mort. Van parlar amb l'alcalde i l'endemà hi havia literalment milers d'homes, tots els que no eren al front, arreglant la carretera. No sé com explicar la sensació que vaig tenir quan vam passar per primera vegada amb autobús per la carretera i pel camí tots ens cridaven «Salut, salut!». El tercer dia l'hospital es va començar a omplir de pacients. Els metges i les infermeres treballaven 40 hores sense parar i passaven directament d'una operació important a una altra. Pràcticament tots els soldats que ens arribaven estaven malferits i s'havien d'operar. Molts tenien ferides de bala al cap, d'altres al pit i d'altres tenien perforacions abdominals de molt mal pronòstic. Cada operació que va fer el doctor Edward Barsky va ser una obra d'art. Una nit a les dues, en plena operació, la bateria es va espatllar. Tots vam córrer a buscar llanternes i amb la llum escassa de 8 llanternes, el doctor Barsky va acabar de treure un ronyó destrossat. Durant les últimes setmanes han passat tantes coses que he perdut la noció del temps. El doctor Betum se'n va anar a Barcelona i em va deixar d'encarregada del banc de sang. Va ser una oportunitat excel·lent de treballar amb dos metges espanyols molt bons, que es deien Antonio i Vicente, que eren els que feien les extraccions i les transfusions. Moltes vegades vaig acompanyar algun dels metges a l'hospital per ajudar-lo. Jo no havia treballat mai amb ferits i em va impressionar veure tanta sang i tantes cares dessagnades. Durant molts dies no em vaig poder treure del cap els crits i els gemecs d'aquella gent. Vam continuar cap a Huete, on hi havia l'hospital Bas Anglès. Era ple de pacients que acabaven d'arribar del front de Segòvia i els primers dies vam tenir molta feina. El primer matí que vaig treballar vaig curar 80 ferides jo sola. Com que només teníem un metge i gairebé sempre estava treballant al quiròfan, nosaltres vèiem què s'havia de fer i ho fèiem. Em van enviar a l'Hospital Universitari de Múrcia. Quan hi vaig arribar, els havien avisat que rebrien uns quants ferits del front del Jarama i l'hospital no estava preparat. M'hi havien enviat com a tècnica de laboratori, però de cop i volta em vaig convertir en infermera. Aleshores vaig veure què era la guerra, perquè abans només havia posat tirites a les ferides o al colze. I de cop i volta va ser dur. El 4 de juliol, una ambulància em va venir a buscar a l'hospital i vam marxar cap a Madrid. Quan anàvem cap a l'Escorial, vam trobar la carretera totalment plena de soldats i de vehicles de totes les formes i mides que anaven cap al front, a les fosques i en un silenci gairebé absolut. Perquè ens deixessin passar, vam haver d'ensenyar els salconduits i vam haver d'anar cridant «Ambulància!». Cap a les 4 de la matinada vam arribar al nostre destí, un convent situat a prop del poble de l'Escorial, a uns 50 quilòmetres de Madrid. A mi em van assignar a la planta gran de l'hospital i a l'equip d'un dels cirurgians i l'endemà van començar els atacs. Era la batalla de Bruneta i es calcula que en aquell front hi va haver 20.000 morts i ferits, 5.000 dels quals van passar pel nostre hospital. Hi treballàvem 5 equips i comparada amb la barreja de nacionalitats que hi havia allà, la Torre de Babel no era res. Un dia ho vam comptar i n'hi havia com a mínim 20. Teníem dos metges que feien transfusions, un francès i un anglès. Hi havia cirurgians anglesos, xecs, espanyols i neozelandesos i infermeres nord-americanes, angleses, espanyoles i hongareses. L'objectiu era que tothom aprengués l'espanyol tan aviat com fos possible. Recordo dos homes, un alemany i un xec. L'alemany havia quedat cec. Al xec li havien hagut d'amputar els peus perquè se li havien gangrenat. Múrcia era una ciutat petita. Anaven a passejar. L'alemany a coll i ve del xec i cantaven. No ho oblidaré mai. Durant l'atac vaig treballar a la planta i durant el contraatac al quiròfan. Una infermera anglesa se n'havia anat de vacances i jo la vaig substituir.
Quan tot just havia après, com es deia, fil de sutura, ganivet i tisores en espanyol, van començar a arribar un munt de ferits. Vaig ordenar l'instrumental i el material tal com ho hauria fet en un quiròfan americà, amb l'esperança que els cirurgians ho trobarien bé. I devia ser així, perquè el doctor Brogi va demanar que em destinessin de manera permanent a la seva unitat. I em van fer infermera responsable d'una unitat mòbil quirúrgica de la 35a divisió, un càrrec que vaig exercir durant 9 mesos. L'Esther va passar a ser la seva infermera de quiròfan. La Dorothy i jo érem les seves infermeres de planta, una per al torn de nit i una altra per al torn de dia. Érem infermeres del front. Hi havia una infermera anglesa que es deia Dorothy Rutter i entre les dues noies van fer miracles. Jo no havia vist mai res de semblant. Tenien ajudants espanyols, nois i noies voluntaris dels pobles que havia reclutat el cos sanitari de la brigada. Ahir va arribar la meva infermera, que es diu Modesta, i vaig estar molt contenta de veure-la. Sempre li puc demanar el que vulgui. Fa 4 setmanes era una noia de pagès i ara posa injeccions. No us podeu imaginar com ens necessiten aquí. No me'n vull anar. Tinc l'oportunitat de treballar i em sento útil. Aquí puc posar en pràctica tot el que he après. Imagineu-vos que és treballar i saber que cada pas que faig és per ajudar els homes que lluiten per nosaltres contra el feixisme. Això no és treballar, és aprofitar una oportunitat com n'hi ha poques. He vist els efectes de les bales dum-dum. Sé que els feixistes són unes bèsties. Per a qualsevol que entri a l'Espanya de Franco des de l'estranger, l'arrogància i el menyspreu de la legislació internacional són aclaparadors. Els dictadors només compleixen els acords si en poden treure un benefici. Només mantenen l'ordre si l'exèrcit els obliga a fer-ho. Parlen de pau només fins al dia que creuen que poden fer una guerra i guanyar-la. Quan vaig arribar, un responsable de premsa em va preguntar si m'havien enganyat amb la propaganda sobre Guernica i em va dir que tothom sabia que Guernica no l'havien bombardejat els nacionals, sinó que l'havien incendiat els rojos. Guernica era una muntanya de fusta i totxos deserta. Vaig veure un vell a dins d'una casa de pisos que encara tenia les 4 parets, però amb l'interior convertit en una pila de runes. Li vaig preguntar si havia estat a Guernica durant la destrucció. Va fer que sí amb el cap i va explicar que el cel era ple d'avions. Aviones, va dir, italianos i alemanes. El responsable de premsa es va quedar blanc. Guernica la van incendiar, va contestar. El vell no es va deixar contradir i va dir que després d'un bombardeig de 4 hores ja no quedava res per cremar. El responsable de premsa va dir, és un roig. Més tard vam trobar 2 oficials i va tornar a treure el tema. Guernica és plena de rojos. Tots ens volen fer creure que la van bombardejar. És clar que la vam bombardejar, va respondre un dels oficials. I vam llançar bombes, bombes i més bombes. El responsable de premsa no va tornar a parlar més de Guernica. Mentre jo era a València, els feixistes la van bombardejar 4 vegades. Si has de viure un bombardeig, val més que sigui de nit. De nit són irreals. Gairebé són bonics. És com un ballet, amb les corredisses de les siluetes i els grans rajos de llum blanca dels focus. Però si el bombardeig és de dia, veus les cares de la gent i ja no és real. Veus la resignació terrible de les cares de les dones grans i els nens morts de por. Una part molt important de la nostra feina és la que fem amb les noies i les dones espanyoles a l'hospital. N'hi ha de totes menes. Generalment han perdut la casa i la família. Són refugiades de Madrid i tenen orígens molt diferents. La majoria treballen per primera vegada fora de casa. N'hi ha que s'han quedat sense pare, sense marit, sense germans. D'altres tenen els homes al front i dediquen tot el seu amor i el seu afecte als ferits. Moltes de les coses que desitjàvem els primers dies ara ja són realitat. Les millors espanyoles van a classe d'infermeria cada tarda. 2 cops per setmana ens fan conferències i el material mèdic i els tractaments cada vegada són millors. Ara tenim un bon neuròleg espanyol i un otorrino. Com veieu, anem avançant. A l'Escorial va ser on vaig atendre un ferit nord-americà per primera vegada. Era l'encarregat d'una metralladora de la 15a Brigada Internacional. Estava molt mal ferit i va morir. Era d'Ohio. Era jove, ros i molt valent.
Vaig ajudar a curar-li la ferida i després vaig sortir a plorar. Els nord-americans que van anar a Espanya eren antifeixistes sincers. Representaven tot un ventall de la societat nord-americana. El cap d'estat major de la 15a brigada era un llicenciat de la Universitat de Califòrnia i el comissari polític era un mariner de Nova York. Tots dos van fer bé la seva feina i van lluitar al costat dels soldats espanyols. El que fa una guerra, el que fa un combat, el que fa una feina, el que ho fa tot, és la dedicació constant. La feina regular, avorrida, cansada i esgotadora. Això és l'important, penso. No el fet que mentre la fas, pots tenir un accident o pots rebre un tret. Has de trobar un lloc per dormir, una manera de dormir, un lloc on estirar-te. Què menges? Quina mena de menjar menges? Qui te'l dona? Com s'ho fan per poder-te donar menjar? Si no menges, no pots combatre. No combatràs. Com vols ser una heroïna sense les heroïnes que t'han portat el menjar, que te l'han escalfat o te l'han fet comestible? Elles són tan heroïnes com tu. A Espanya sorgeixen llars com bolets als soterranis, a les estacions de metro, a les coves. De vegades l'únic que queda d'una casa després d'un bombardeig és un matalàs, una tassa i una cullera. Els nens juguen, els ferits fan llit i les criatures neixen als llocs públics. Una llar és qualsevol lloc on no ha caigut una bomba o un projectil. Ahir al vespre van venir a sopar tres persones molt interessants. La senyoreta Martha Gellhorn, el senyor Ernest Hemingway, tots dos escriptors, i el senyor Joris Evans, un realitzador de pel·lícules intrèpid. Després de sopar, els dos homes ens van ensenyar una pel·lícula que havien fet. Els beneficis seran per comprar ambulàncies per als ferits i moribunds en una part del món on actualment hi ha guerra. The men who never fought before, who were not trained in arms, who only wanted work and food, fight on. Li va agradar la pel·lícula, oi? En Joris i a l'Ernest els va sorprendre molt que vostè i el senyor Roosevelt els diguessin que l'havien de fer més forta. És una demostració de valor per la qual li concedirien una medalla en qualsevol guerra, menys en aquesta, on no en concedeixen i els combatents ho fan tot a canvi de res. L'Espanya de Franco és plena de banderes alemanyes i italianes i els hotels, els bars i els restaurants d'una punta a l'altra del territori dels nacionals estan decorats amb fotos de Hitler i de Mussolini. Però l'ostentació d'aquesta aliança, mentre s'intercanvien notes molt educades sobre la no intervenció entre Londres, Roma i Berlín, no és tan inquietant com la consciència que avui la croada dels feixistes contra el bolxevisme no és gaire més enèrgica que la seva croada contra les democràcies europees. A l'Espanya de Franco se'ns diu que els governs parlamentaris són els culpables del desgavell mundial i que només hi haurà pau quan les potències feixistes aconsegueixin esclafar totes les formes de liberalisme. A l'Escorial no corríem tant perill de ser bombardejats. És un lloc famós i hi ha moltes relíquies sagrades de la Inquisició. Si els feixistes haguessin bombardejat a l'Escorial, la indignació que haguessin provocat en els cercles catòlics internacionals els hauria fet més mal que bé. Tenim tres equips i ara només en queden dos. I el segon no funciona gaire bé. L'Esther Silverstein s'ha encarregat de refer-lo i ara és el millor de la secció. L'Esther, juntament amb Ambrogi, ha estat essencial per portar el timó de l'equip durant les tempestes que travessen periòdicament els serveis sanitaris per culpa dels canvis en l'organització i les normes dels militars. Havia de veure què podia fer i fer-ho bé. No és que no em fes por morir. No volia morir, però no em feia por. Recordo que la Irene i jo dormíem en una ambulància aparcada sota d'un porxo d'una casa. I va venir un avió i ens va matrallar. Ella es va aixecar i volia anar cap a la porta. Però com que jo no volia que ho fes, me li vaig asseure a sobre. Jo era molt més grassa que ella. Ella intentava aixecar-se i al final va dir: "Surt de sobre meu, foca!" Jo li vaig respondre: "No em penso aixecar. M'has de prometre que no sortiràs mentre disparin. No veus que si surts mentre disparen, et mataran." Ens vam reunir amb la resta del servei sanitari de la divisió en un camp d'oliveres situat a prop d'Híjar i vam viure a les ambulàncies una setmana esperant que els oficials ens trobessin un lloc on instal·lar l'hospital. Però l'Aragó no era com Madrid. Era un país àrid i gairebé deshabitat
i l'únic que hi havia per muntar-hi quiròfans eren estables. Al final ens vam instal·lar en una mena de caserna que hi havia al costat de l'estació del tren. Deixant de banda el fet que era un blanc perfecte per les bombes, ens va anar molt bé per posar-hi l'hospital i vam treballar molt bé durant gairebé un mes. Vam convertir aquell lloc en un quiròfan excel·lent i vam fer unes 150 operacions en 14 dies i 14 nits. Normalment fèiem torns de 24 hores i de vegades de 36, si encara hi havia ferits per atendre. El poble es deia la Puebla de Ijar i vam fer un treball d'equip extraordinari. Obríem expedients de tots els casos i fèiem informes i estadístiques. De tant en tant, el nostre cirurgià, el doctor Brogi, enviava un article científic a les revistes de medicina i vam contribuir molt als coneixements sobre la cirurgia de guerra. Després, les nostres tropes van atacar un poble que es deia Quinto i al cap de 3 dies van prendre la fortalesa de Belchite. Aquella ofensiva va agafar per sorpresa els feixistes i vam recuperar uns 2.000 quilòmetres quadrats de territori. Hi havia milers de ferits i vam haver de tornar a treballar nit i dia operant constantment durant el fort de l'atac. Complíem el nostre deure de cristians. De vegades treballava més de 24 hores al dia. Anava a dormir un parell d'hores i em llevava per tornar-hi sense queixar-me. Com que era per fer alguna cosa, no passava res. Era jove, forta i estava bé de salut. Va ser fantàstic. Hi havia una noia extraordinària que es deia Joan. Treballava amb un cirurgià ortopèdic. Era una meravella. Una nit, jo necessitava un dels seus instruments. Vaig anar al seu quiròfan i vaig veure que el metge dormia assegut en una cadira mentre ella feia l'operació. Jo no vaig fer soroll, però vaig preguntar, què fas? I ella em va respondre, acabo això, el pobre doctor està esgotat. Jo li vaig preguntar, ho fas gaire sovint, això? Tenia curiositat per saber-ho. I ella em va respondre, sí, tot sovint, però no ho diguis a ningú. Vaig tornar el 24 de desembre i vaig començar una gira de conferències. La podria venir a veure? Vull tenir informació d'Amèrica. No m'agrada gens la nostra política exterior. Per què ha de ser així? Expliqui-m'ho, si us plau. En menys d'un mes he fet 22 conferències sobre Espanya. Jo no sóc conferenciant i no ho sé fer bé. Veig aquelles files de cares i penso, tinc una hora per explicar-los tot el que he après tan dolorosament i per fer-los entendre que si continuen adormits, estan perduts. Escrigui sobre Espanya tant com pugui. Escriure és la millor manera que té d'arribar a la gent i segur que ho farà molt bé. Aquesta setmana, Dorothy Parker ha escrit un article impressionant al New Yorker. Al matí, hi havia hagut un bombardeig aeri. Com que era ple dia, encara era pitjor. Però al cafè ningú estava tens ni cansat. Em vaig aixecar de taula per parlar amb un amic de l'altra punta de la sala. A València els agraden els nord-americans perquè n'han vist de bons. Els metges que han deixat la consulta i han vingut a ajudar-los. Les infermeres joves i serenes. Els homes de la Brigada Internacional. Quan he tornat a taula hi seien 6 soldats. Feia més d'un any que eren a la guerra i havien passat la major part del temps a les trinxeres. No havien sabut res de les seves famílies des que se n'havien anat al front. No s'havien atrevit a escriure cartes. Pertanyien a un sindicat i, naturalment, si detenen un sindicalista, el maten. El poble de les seves famílies havia caigut. I si alguna dona rebia una carta d'un marit sindicalista, potser l'haurien pogut matar. Fa llàstima veure el terror de la població civil que fuig davant de les tropes de Franco. Quan s'entra en un poble poc després que se n'hagin retirat els soldats del govern, en general no s'hi veu cap senyal de vida. Fins i tot els nens i els vells n'han fugit amb els que es retiraven. No oblidaré mai aquest dia. Quantes persones he vist patir. La majoria d'homes que tenim són ferits de Terol. Veiem mans i peus glaçats que s'han d'amputar i alguns han caigut sols. Una feina desagradable. Els crits t'esgarrifen. Tenim poca anestèsia, una ensumada de clorur d'etil que només calma el dolor una estona.
A l'hospital hi ha molta feina i no tenim aigua per rentar-nos. I això, després d'un dia treballant amb ferides infectades i amb rius de pus. No entenc encara com viuen alguns d'aquests homes que no són més que forats apedaçats amb quatre trossos de múscul. Ara neva i no hi ha calefacció. Les notícies que arriben d'Espanya són dolentes, massa dolentes, i he pensat que hi havia de tornar. Si tot se'n va a Norris per culpa dels 600 nous avions alemanys i italians, dels 20.000 soldats alemanys i dels 50.000 italians, a més de l'artilleria de terra, vull ser allà per fer costat d'alguna manera a la gent que lluita contra el feixisme. Em sento impotent i se m'emporta la ràbia quan veig que la pròxima gran guerra se'ns acosta i penso que tres democràcies, i la nostra també, que és tan culpable com les altres, no han sabut fer gens bé el seu paper en la història des del 1918. Tornarà a passar el mateix. Els joves moriran, primer els millors, i els vells i poderosos sobreviuran per putinejar la pau. Per què no aixequem l'embargament que hem decretat a Espanya? La pròxima guerra mundial serà la traïció més estúpida, falsa i cruel de la nostra època. Perdoni que escrigui així, no ho puc fer de cap altra manera. Em va saber molt greu assabentar-me que havia tornat a Espanya, però entenc el seu sentiment en un cas en què la llei de neutralitat no ens ha fet neutrals. Naturalment, el problema és que la majoria de gent d'aquest país pensa que podem deixar d'intervenir en guerres en altres llocs del món. El que diu sobre la llei de neutralitat és el que pensem tots els que hem vist com afavoria un sol bàndol a Espanya durant un any. Aquí la guerra no està perduda, però el material és molt necessari. L'avanç italià cap al mar, de què tant ens parla, s'ha fet amb avions i artilleria contra uns homes valents que no anaven ben armats. Divisions senceres, entre les quals hi havia la brigada nord-americana, han quedat encerclades i aïllades i han hagut de lluitar per travessar el territori feixista i tornar al del govern. Han tornat a establir les línies i han contraatacat. A les carreteres, fins i tot els refugiats passen en silenci i han posat pacient. No se'ls veu histèrics ni dramàtics, sinó decidits a no viure on manen els feixistes. Per tot arreu es veuen mostres de la resistència inflexible de l'Espanya republicana. Aquesta gent són dels nostres i creuen en el que nosaltres creiem, en un tipus de societat que nosaltres hem conegut sempre. No és una guerra entre espanyols. És una guerra entre una democràcia i tres feixismes. I nosaltres som aquí, amb l'esperança que el sentit de la justícia i la consciència que ens hem de protegir guiïn la Cambra de Representants i el Senat i que es permeti que el govern d'Espanya compri el que necessiten els seus exèrcits per salvar el poble i el tipus de llibertat que encara anomenem democràcia. Ara crec més que mai que Espanya fa la guerra per nosaltres i no oblidaré el dia en què em van portar la pel·lícula a la Casa Blanca i el president va dir: Espanya és la víctima que se sacrifica per tots nosaltres. Però penso que Espanya potser no és una víctima, sinó una campiona. I reso perquè Amèrica no continuï fallant en aquest país. A les 3 de la matinada hem arribat a un convent de Tortosa que ara fa d'hospital. Hem trobat llits per dormir les hores que quedaven de nit. Ens han semblat comodíssims, comparats amb les lliteres amb què ens moríem de fred a Barcelona. Hem fet un viatge llarg per una carretera que anava serpentejant sota la llum de la lluna. Hem hagut de parar unes quantes vegades a causa d'atacs nocturns. En José agafava els revolts molt de pressa. Durant aquests viatges nocturns, uns quants cotxes han sortit de la carretera. Hem estat de sort, almenys de moment. Cap a les 10, un avió de reconeixement ha sobrevolat Tortosa seguit d'uns quants bombarders i les explosions han aixecat més pols i han fet més runes. L'impacte del xoc m'ha paralitzat el cervell, però només un moment. Estàvem enfeinades estripant llençols de fil i esterilitzant-los per quan arribessin les víctimes del bombardeig. Vam tornar a sortir cap al front i, com sempre, ningú no ens va dir on anàvem. Vam travessar Quinto, que va quedar completament destruït l'agost passat. I també Belchite. Finalment vam arribar a una casa perduda al camp. Vam començar a instal·lar l'hospital i a preparar-nos per rebre ferits. Un dia el secretari del doctor Telgi va venir a l'hospital i ens va explicar la gravetat de la situació.
Va ser molt descoratjador. Bombardejaven constantment la Puebla de Híjar i feia molta por. Quan sentíem les campanes de l'església, sabíem que arribaven els avions. Gairebé era impossible treballar, perquè no sabíem mai quan tocarien les campanes. Vam marxar del poble i ens vam anar al camp. Ens vam instal·lar en un camp d'oliveres que hi havia a la vall de sota la carretera. Vam excavar trinxeres al costat de cada tenda per fer-les servir en cas d'atac aeri. Vam aparcar les ambulàncies en llocs diferents al voltant de les tendes que feien d'hospital sota les oliveres. Els metges i les infermeres dormíem al ras perquè no podíem fer-ho en lloc més. Teníem preparat el primer pacient per operar-lo. La Helen Freeman va aparèixer i em va preguntar per què no l'havia avisat. Sentíem bombardejos de lluny i es van anar acostant cada vegada més. Se sentia com xiulaven les bombes. El doctor Abraham Friedman ens va ordenar que ens estiréssim a terra. Cada vegada queien més bombes. Vaig aixecar el cap per veure què passava i per mirar la Helen. Estava repenjada en un dels pals de la tenda. Jo li vaig dir, per l'amor de Déu, Helen, ajupa't. La bomba següent va fer un soroll molt fort. Va caure a terra a uns 2 metres de la tenda i va sortir metralla en totes les direccions. L'impacte i el soroll ens van deixar atordits un moment. Després vaig sentir un crit de la Helen. Repenjava el cap al pal i li sortia sang del costat dret del front. Vaig sortir de la tenda cridant, «Doctor Barsky, doctor Barsky!». Ell era a la trinxera amb altres membres del personal i va venir corrent tot cobert de terra i va preguntar, «Què passa? Què passa?». Jo només podia dir, «La Helen, la Helen, la Helen!». Ell va mirar cap a la Helen i va dir, «Déu meu!». La Helen estava tan mal ferida que no la podien posar en una llitera i marxar. Era fosc. Les carreteres estaven tan destrossades per les bombes que per esquivar els sots més grossos, un home caminava a poc davant de cada vehicle. I els conductors de les ambulàncies i els camions els seguien gairebé a pas de tortuga. Havíem d'avançar amb els fars apagats i cap a la matinada vam arribar a un camp d'oliveres molt gran. 2 homes van descarregar la Helen amb una llitera. Ens vam endinsar tant com vam poder al camp d'oliveres per allunyar-nos de la carretera. Quan encara no feia mitja hora que reposàvem, vam sentir caure bombes un tros lluny. Aviat van tenir els avions a sobre i ens van bombardejar i matrallar. Aleshores, jo ja m'havia posat força histèrica i Lady Barsky em va preguntar què em passava. Jo li vaig dir que tenia por i ell em va dir que també en tenia. Em sento ridículament patriota amb els americans. En aquesta última ofensiva ha mort gairebé la meitat de la brigada Lincoln. Sento que els estimo infinitament i que n'estic infinitament orgullosa. Individualment i col·lectivament. Estic orgullosa de la seva actuació i orgullosa dels motius que els han fet venir i que han fet que s'hi quedin. No he vist mai uns homes millors que ells. En aquest país insisteixen que, a través de França, els republicans reben tant material com en rep Franco d'Alemanya i d'Itàlia. És molt difícil de calcular, i també hi ha gent que diu que no és així. Li he volgut contestar de seguida per aclarir la qüestió de si França ajuda els republicans. Doriot, el cap dels feixistes, em va dir molt seriosament que hi havia 35.000 francesos combatent amb el govern espanyol. Jo li vaig dir que si allò fos veritat, el govern hauria guanyat la guerra fa molt temps. Això em fa enfadar molt quan veig el que passa ara, que és una massacre. França no dona tot el suport que hauria de donar i gairebé tot el que arriba a entrar prové d'iniciatives privades. A més, ara estan estudiant seriosament tancar la frontera al poc trànsit que hi ha i a la llarga un bloqueig pot fer guanyar qualsevol guerra. Tot el que m'explica per carta em posa malalta. Ja em semblava que l'ajuda francesa, als espanyols, no era gran cosa. I sé que fins i tot al nostre Departament d'Estat hi ha persones que no tenen gaires ganes de fer coses per als republicans. És curiós veure amb quina facilitat la butxaca ens afecta els sentiments democràtics. Ens van enviar a Benicassin. Benicassin era un lloc de convalescència per a malalts i ferits,
El metge que hi havia era un dels nostres metges més famosos, el doctor Eloeser, que em va operar. I vaig estar convalescent durant 3 mesos i després em van fer tornar cap a casa. Jo treballava en un hospital on cuidaven pacients que s'estaven recuperant. Allà em vaig posar greument malalta, però va ser quan el front es va trencar i ens vam convertir ràpidament en un hospital del front. Recordo que ningú va poder dormir durant dies i dies i que va ser molt dur. Com que em vaig posar més malalta, em van enviar a Barcelona i el comitè britànic em va tornar a casa. Vam procurar que pogués tornar a temps per assistir a un gran acte que es feia al Madison Square Garden. Jo no sé parlar en públic, però quan fas una cosa per uns ideals no costa gaire. El poble americà ha de continuar enviant ajuda com ha fet fins ara, i més i tot. Ha d'enviar un vaixell a Espanya, ple de material mèdic, i menjar i llet pels nens, i sobretot, ha d'enviar a Espanya la seva solidaritat, perquè el poble espanyol sàpiga que està al seu costat, a favor seu. M'han dit, vés a Amèrica i digues a la teva gent que estem lluitant per les coses que Amèrica ja fa 150 anys que tenen. Volem que els nostres fills puguin anar a l'escola, que la nostra gent pugui anar a l'hospital quan està malalta. El poble americà té una gran tradició, i la millor manera de demostrar-ho és enviar un gran vaixell ple d'amor i de comprensió, i de material mèdic, material mèdic i material mèdic. Gràcies. És ben clar que han decidit que si els explosius no destrueixen la República, la destruirà la fam. Chamberlain ha posat clarament l'interès de la seva classe per sobre de l'interès de la democràcia en concret i de la humanitat en general. El seu propòsit de cedir als dictadors el que no és seu fins i tot ha fet que oblidés l'imperi britànic. No tan sols he llegit el seu informe, sinó que l'he donat al president. Espero que arribi un dia que pugui escriure alguna cosa que no em faci vergonya llegir. La llum de cada matí ens mostrava des de la finestra del nostre balcó el trànsit de la carretera que passava per sota. Refugiats carregats amb tot el que tenien a l'esquena. Dones i nens que s'allunyaven de la línia del front i de les seves cases destruïdes. Ambulàncies que s'aturaven davant de la nostra porta per descarregar més ferits. En ells encara s'hi veia la flama de la vida, mentre que el pati era ple de cadàvers d'homes en els quals aquella flama s'havia apagat durant la nit, a causa de les grans ferides que tenien. Al final de la guerra, ningú no tenia prou menjar. Ningú. A tot el país hi faltava menjar. Ens impedien que en rebéssim de fora. Als pocs pagesos que hi havia, els era molt difícil treballar per a tot un exèrcit. L'exèrcit internacional. Cap al final de la guerra, hi havia realment molt poca quantitat de menjar. Molt poca. La gent passava gana i fins i tot moria de gana. Vam arribar a aquella situació de mica en mica. Cada vegada teníem menys menjar. La situació alimentària a Espanya, sobretot pel que fa a les criatures, és tràgica. Aquest mes, uns 60.000 nens han de passar amb uns 200 grams de pa moreno al dia. També fan dibuixos, perquè quan han menjat una mica estan molt actius. Els nens que menjaven aquells rosegons de pa van ser gairebé l'única imatge alegre que vaig veure. Vaig estar en diverses escoles durant els bombardejos i els nens esperaven amb tristesa i amb paciència que s'acabessin, perquè no els donaven el pa fins que no s'acabava el bombardeig. Naturalment, els homes que piloten els avions també tenen famílies i els homes que enfonsen els vaixells que porten menjar també i els homes que dirigeixen les guerres també tenen fills que poden morir. Al setembre del 1938, el govern republicà d'Espanya, sens dubte amb l'esperança que Franco s'avergonyís i fes un gest semblant, va retirar les brigades internacionals dels fronts. Les brigades internacionals van intentar que s'arribés a un acord, pel qual si es retiraven tots els combatents internacionals, els feixistes farien el mateix. Per demostrar la seva bona voluntat, ells es van retirar primer. Tots vam anar a Barcelona i la passionària ens va dir en un discurs que seríem ciutadans d'Espanya per sempre.
Van fer un gran comiat, una gran festa, i molts internacionals van desfilar pels carrers. Els americans van fer una gran desfilada i la gent de Barcelona els va cobrir de flors. Va ser un dia molt trist per mi. Em sentia culpable. Havia deixat tota aquella gent al front i no sabia què se'n faria. Em sentia traïdora. Pensar que totes les coses per les quals havíem lluitat desapareixerien i que tots els avenços que havíem fet no servirien per res, que hi hauria una regressió. Va ser molt trist. Tots els espanyols els van donar les gràcies, de vegades només amb la manera de mirar la desfilada. Els internacionals es veien bruts, cansats i joves. Molts no tenien país on tornar. Els antifeixistes alemanys i italians ja eren refugiats. Els hongaresos tampoc tenien cap lloc on anar. Per a molts dels voluntaris europeus, marxar d'Espanya era anar a l'exili. Quatre divisions de Mussolini es van quedar i van lluitar amb Franco fins al final de la guerra. Els artillers i els pilots de Hitler també es van quedar. En la nostra època no hi ha hagut cap espectacle tan tràgic en què les qüestions morals fossin tan clares. Veure que Espanya s'ensorrava i amb ella els pocs ideals pels quals val la pena viure i morir em va semblar una desgràcia que ens costarà de superar. Quan penso de quina manera la gent ha patit a causa de les seves creences, la culpa que tenim tots nosaltres, les tres grans democràcies, em sembla un pecat personal. No em sabria greu perdre una guerra en la qual haguéssim lluitat d'acord, si ens hagués tocat fer-ho, perquè la lluita serviria per mantenir vius els ideals en algun altre lloc. Però renunciar, rendir-se, quedar-se amb els braços plegats davant d'aquesta injustícia, és la pitjor derrota que hi ha. Jo vaig entendre perfectament què era el feixisme i per què era allà. I la meva intenció era anar a qualsevol lloc on pogués fer servei. Si aleshores no hi hagués anat, ara no podria viure tranquil·la, sabent què va passar. Després va començar la Segona Guerra Mundial. No podria viure tranquil·la sabent que no vaig anar a ajudar aquella gent. Quan vam dir que aniríem a Espanya per impedir que el feixisme arribés aquí, ho dèiem de debò. Crec que vam alertar tot el món contra el feixisme. Recordo què em va dir el primer pagès espanyol. Esperi i ja veurà com aquesta gent tindrà una guerra de veritat, perquè ara no ens ajuden. I va ser veritat. Immediatament després de tornar, l'Evelyn i jo vam fer un viatge amb ambulància per tot el sud. Vam parlar amb moltes escoles, esglésies. Vam recaptar molts diners per als refugiats i per als nens que no tenien casa i s'havien quedat sense pares. Espanya anava caient pam a pam i era terrible. Era trist veure com perdien. Durant aquell viatge vam intentar que tothom entengués que allò era el principi de la Segona Guerra Mundial, que no es pensessin que se n'escaparien, que no es pensessin que es podrien aïllar, que estiguessin ben segurs que anaven de cap a una Segona Guerra Mundial. Madrid va caure el dia que va néixer el meu fill. Vam patir molt. Era un dolor terrible. Vestides de negre, amb els cabells recollits per ensenyar unes cares que han vist tanta mort, calçades amb espardenyes deformades, s'estan dretes tan plenes de força i d'ànim, reafirmant la vida, que no sé quan podré tornar a veure unes dones com aquestes. De la mateixa manera que de vegades busques una música que vas sentir un dia, sé que buscaré aquelles cares tota la vida. Vaig anar a Espanya i em vaig convertir en membre de la raça humana. Vaig conèixer les millors persones que es poden conèixer. No havia vist mai gent com aquella. En la plaza de mi pueblo.
És impossible no sentir tristesa pel que va passar als republicans d'Espanya. Sentir llàstima? Això no. Sentir llàstima pels nobles és una insolència vergonyosa i una fatxenderia. Però sentir una ràbia honorable no és vergonyós. És la ràbia que surt i es manté contra els que ho van veure i no van voler ajudar. Els que s'ho van mirar van arronsar les espatlles i van tombar el cap. Contínuament m'envien propaganda d'aquesta. Volen que compri aquests llibres. El preludi de la Segona Guerra Mundial. Però jo no els penso comprar, perquè no diuen ni una paraula d'Espanya. I si no diuen ni una trista paraula d'Espanya, com poden presumir de ser una història i preludi complerts de la guerra? Com poden fer això si tenen integritat? Volen deixar de considerar-ho una guerra? Com si mai no hagués passat? Va ser una experiència extraordinària. I formen part de vosaltres, formen part d'Espanya. Estic molt contenta de ser aquí i sé que el futur és vostre i que ho fareu millor que nosaltres. Les brigades internacionals no van lluitar i morir en va. I jo sempre estaré contenta d'haver anat a Espanya. Crec que va ser un gran èxit de la meva vida.